I al final de tot vaig posar aquest poema. I jo ara, si te va passar després, el trobo premonitori. No sé si creieu en aquestes coses, no hi creieu, jo no hi creia gens, ja heu vist aquest poema de la vella, pensava, bueno, quan morim ja no se'n recordarà de res. Però després he anat canviant una mica amb això, tot a partir de la mort de la nena, no? Com deia 14 anys, llavors. Aquest, no sé, és un poema com molt gran, va sortir a posar-lo aquí, és una mica el mateix, pensant que tots anem a la mort, però com jo parlo d'ella. No sé. Mi dulce, pobre hija, que también habrá de morir, me trae sin embargo el consuelo de este trabajo, saberlo decir. La dedicación, el tiempo de crearme un sentido, el afán inmarcesible de rehacer un sueño. Y ahí, en ese reino mágico, soñándonos todos juntos, llegar a salvarnos otra vez, si pudiese. Un bastant ambigu, un ser ben bé,